que jo recordi dels 14 anys. Hi ha gent que la descobreix abans, però jo vaig tardar una miqueta més. La tenia al voltant, a casa, el meu pare em posava Wagner, però no n'era del tot conscient. Però va ser als 14 anys que vaig dir, ostres, com m'agrada això. I el meu pare va dir, doncs, dedica-t'hi, fill. I me'n recordo que ell coneixia el Joaquín Achúcarro. Un dia vam sopar amb ell després que ell donés un concert a Torroella. Va ser un concert preciós. Y el meu pare li va preguntar, diu, Joaquín, ¿algún consejo para mi hijo que ahora empieza con esto de la música? I el Joaquín em va mirar i em va dir, diu, no sabes dónde te metes. I quanta raó tenia. Vaig estudiar música, vaig començar a Barcelona amb dos professors. Com que feia poc que m'hi havia introduït i no sabia molt bé per on tiraria, doncs em van posar un professor de jazz, el Manel Camp, i un professor de música clàssica, Ruiz Mellado es deia. I tots dos eren boníssims i em va passar que m'agradaven tots dos. No em sabia decantar ni per un ni per un altre, perquè tots dos tenien mucho arte. I jo volia ser pianista, no? M'havia d'especialitzar en ser pianista, però n'hi ha de molts i molt bons. I vaig dir, doncs potser amb la composició, i aquí estem. Quan vaig començar a estudiar tard, 14 anys és tard per dedicar-se a la música, les meves primeres peces o assajos van ser també tard, als 21 anys. Petits experiments inspirats en els grans clàssics, amb el temps i una mica d'humilitat et vas posant en el teu lloc i et contentes en fer les peces que a tu t'agraden. Llavors, si li agraden a algú més, doncs millor, però en principi l'important és que t'agradin a un mateix. Si haig de ser sincer, el va iniciar el meu pare, perquè el meu pare ja tenia la tradició de fer petits homenatges a músics catalans, amics seus, o senzillament fer concerts. Organitzava concerts d'estiu, a les festes de primavera, i acollien els músics en el seu taller. I va resultar que tenia bona acústica. Així que quan la Fundació Mas i Mas em va proposar el projecte vaig pensar que era molt bona idea i que era una manera de mantenir viva la flama de Cuixart. I una oferta audiovisual molt bonica. L'espai on treballava Modest Cuixart és un espai on hi ha hagut creació i està bé que continuï havent-hi creació a través de la música, a través de la interpretació.